Hola, sóc el Joan, benvinguts al meu canal. En aquest nou vídeo de límits veurem exercicis de límits quan tendeixen a un número concret. Anem a veure uns quants exemples. Primer aquests d'aquí són relativament més fàcils. Sempre que tinguem el límit quan la x tendeix a un número, el que farem primer és substituir totes les x pel número que ens diuen. Aquí en aquest cas ens quedaria 2 més 1 i a baix 2 més 4. Si resolem, ens quedaria 3 a dalt al numerador i 2 més 4, 6. Aquí podríem simplificar i ens quedaria un mig i, com que ens dona un número, aquest seria el resultat. És a dir, el límit quan la x és 2 ens acabaria donant 1 partit per 2. Un altre exemple. Anem a buscar el límit quan la x tendeix a 1 d'aquesta funció. El que fem és substituir totes les x per 1 i aquí ens acabaria donant 2 més 1, 3 i 1 menys 1, 0. Sempre que ens doni un número partit per 0, el resultat serà infinit. Si el número de dalt fos negatiu, el resultat seria menys infinit. Aquí, en aquest cas, ens podrien demanar els límits laterals, que els límits laterals el que faríem seria buscar el límit quan la x tendeix a 1 per la dreta i el límit quan la x tendeix a 1 per l'esquerra. El resultat serà exactament el mateix, és a dir, ens donarà 3 partit per 0, però el que volem saber és si aquest 0 serà 0,1 o menys 0,1, és a dir, si serà positiu o negatiu perquè la funció vagi cap a infinit o cap a menys infinit. Aquí, en aquest cas, si venim de l'1 per la dreta, l'1 per la dreta seria un número una mica més gran que 1, és a dir, 1,1. 1,1 menys 1 ens donaria 0,1 en positiu. Per tant, 3 partit per un número positiu, el resultat seria més infinit. I si venim per l'esquerra, seria un número més petit que l'1, que seria 0,9. Per tant, 0,9 menys 1 seria menys 0,1, és a dir, el 0 aquest el consideraríem negatiu i el resultat en aquest cas seria menys infinit. Això si ens demanen els límits laterals, si no, simplement posem aquí infinit i ja està. Límit de 2. Què fem? Substituïm cada x per 2 i en aquest cas ens dona 0 partit per 0. Quan ens dona 0 partit per 0, és indeterminat i aquesta indeterminació s'ha de resoldre. S'ha de resoldre què vol dir? Ho hem de deixar tot en factors de primer grau. És a dir, a dalt, al numerador, ja tenim un polinomi de primer grau, per tant, el deixem tal com està. A baix, tenim un polinomi de segon grau, l'hem de descomposar en polinomis de primer grau. Com ho fem? Resolent l'equació. És a dir, si és una equació de segon grau, resolem per la fórmula o directament, com aquí, si ens falta la b. Si és de tercer grau o més, el que farem és Ruffini. Aquí podríem dir que passem el menys 4 a l'altre cantó, faríem l'arrel de 4 i ens donaria 2 i menys 2. Aquestes solucions, cada una d'elles, el que fem és posar-la en forma de factors i cuidado que el que fem és canviar el signe, és a dir, aquest 2 és aquest menys 2, x menys 2, i l'altre seria x més 2. Aleshores, sempre que ens ha donat 0, 0, podrem simplificar alguna cosa dalt i baix. Aquí, en aquest cas, el que podem simplificar és el pack de l'x menys 2 amb l'x menys 2. Teniu en compte que, com que això està sumant o restant, el que no podríem fer mai és tatxar només una x, per exemple. És a dir, s'ha de poder tatxar tot. X menys 2, x menys 2. Si ens passa com aquí, que ens desapareix tot el de dalt, tot el numerador, ens queda un 1. Per tant, aquí ens queda 1 partit per x més 2. Quan hem simplificat, el que fem és tornar a substituir pel límit que estàvem fent. En aquest cas, estàvem fent el límit de 2, doncs això ens donaria 1 partit per 2 més 2, que seria 1 partit per 4. Anem a veure més exemples.
Veiem aquest d'aquí que ens dona límit de menys 2 d'un polinomi de segon grau i a baix tenim un polinomi de tercer grau. Anem a substituir totes les x per menys 2 i anem a calcular a veure què dona. A baix ens donarà 16 més 2 per menys 2 a la 3 i aquí ens donaria 2 al quadrat 4, quedaria positiu, per 3 12, menys 2 per menys 9 18, 18 i 12 30, menys 30 ens acaba donant 0. I a baix menys 2 elevat a 3, primer fem la potència, menys 2 elevat a 3 dona menys 8, per 2 menys 16 i 16 menys 16 també ens dona 0. Per tant, això és una indeterminació que s'ha de resoldre igual que el d'abans. Què fem? Anem a resoldre l'equació de segon grau. Aquí en aquest cas podríem fer-ho per la fórmula o podríem fer Ruffini també directament amb menys 2 perquè sabem que si amb menys 2 ens ha donat 0 vol dir que menys 2 és una solució. Però bueno, el que vulguem. Si fem la fórmula faríem menys b, és a dir, 9 més menys b al quadrat, que seria 81, menys 4 per 3 per menys 30, això ho acabaríem sumant, és a dir, seria 3 per 30 per 4, que això dona 360, més 360, partit tot per 2a, que seria 6. Si fem l'arrel quadrada de 360 més 81, ens donaria 21. És a dir, ens acaba donant 9 més menys 21 partit per 6. Si ho fem, ens donaria 30 entre 6, 5, i 9 menys 21 menys 12 entre 6 menys 2. És a dir, veiem que una de les solucions sí que és menys 2. Val? El que dèiem, podríem fer per Ruffini també, és a dir, posem els coeficients 3 menys 9 menys 30 i col·loquem aquí el menys 2 perquè sabem que és una solució, el 3 el baixem, menys 2 per 3 menys 6, si sumem dona menys 15 i menys 2 per menys 15, 30, que ens donaria 0. Vale? Si ho fem d'aquesta manera, és a dir, si ho fem buscant amb la fórmula i busquem les dues solucions, el que hauríem de fer és posar el que dèiem abans de x menys 5, és a dir, canviem de signe, x més 2, i al davant hauríem de posar el coeficient més gran de la x més gran, diguéssim. És a dir, la x més gran, que és la x quadrat, té un 3, doncs aquest 3 l'hauríem de posar aquí perquè diguéssim que la fórmula, quan fem la fórmula de segon grau, no té en compte aquesta particularitat. Val? És a dir, ens donaria un polinomi semblant, però tot dividit entre 3. Per tant, no seria el mateix que teníem originàriament. Si ho fem per Ruffini, diríem que la solució és x més 2, és a dir, aquest d'aquí, i el que ens ha sobrat, baixem un grau i seria 3x menys 15. Val? Aquí, com que el 3 ja el tenim inclòs a dins d'aquest parèntesis, ja no l'hem de posar fora. Val? Això ja el que nosaltres vulguem. Anem a fer ara l'altre, és a dir, anem a resoldre el 2x3 més 16, hauríem de fer Ruffini i ens donaria, posaríem el 2, el 0 de la x quadrat, el 0 de la x i el 16, i el que fem és posar el menys 2, que és el número que sabem que ens donarà 0. Baixem el primer, menys 2 per 2, menys 4, menys 4 per menys 2, 8, i 8 per menys 2, menys 16. I això ens dona 0. Això és el que ens ha sobrat, que seria un polinomi d'un grau menys. És a dir, seria 2x al quadrat menys 4x més 8. I posem també el que ens ha donat de solució, canviat de signe, x més 2. Val? Això tant és que ho posem aquí com aquí. Després veiem que aquest i aquest són iguals, per tant, s'eliminen i
el que ens ha sobrat, diguéssim, el que ens queda, anem a resoldre, és a dir, anem a substituir un altre cop per menys 2. Tant si ho fem d'aquesta manera com si ho fem d'aquesta manera, el resultat final serà exactament el mateix. Anem a substituir tot per menys 2, menys 2, menys 5 seria menys 7, i menys 7 per 3 ens donaria menys 21 a dalt, i a baix, si substituïm per menys 2, ens donaria menys 2 al quadrat 4, per 2 8, menys 4 per menys 2, 8 positiu, és a dir, 8, 8 i 8, que això seria 24. Això ho podríem simplificar tot, dividir entre 3, a dalt ens quedaria menys 7 i a baix ens quedaria 8. És a dir, en definitiva, després del 0, 0 i d'haver simplificat, ens acaba donant menys 7 partit per 8. Anem a veure un altre exemple. Anem a substituir les x per 0 en aquest cas i ens dona a dalt el numerador 0 més 1, 1, partit per 6 per 0, 0. I aquí 2 per 0, 0, més 3, 3, i a baix ens dona 0. Un número entre 0 ens dona infinit, menys un número entre 0 ens dona infinit. Per tant, infinit menys infinit, això torna a ser una indeterminació i l'hem de resoldre. Resoldre vol dir, igual que fèiem amb els límits a infinit, si nosaltres tenim una fracció més o menys i una altra fracció, la manera més ràpida de fer-ho és multipliquem els de baix i multipliquem el numerador pel denominador de l'altre, creuat, més o menys i el mateix, és a dir, el numerador pel denominador de l'altre. Ho podem fer així o ho podem fer buscant el mínim comú múltiple. Ho fem com ho fem, el resultat final serà exactament el mateix. Jo dic que és més fàcil el de multiplicar un per l'altre perquè ens estalviem de buscar l'MCM. Però, en realitat, si el busquem, doncs, ens quedaran les x elevades a un exponent més petit. Anem a veure com resoldre aquest. Anem a multiplicar-ho així com dic, és a dir, multipliquem els dos de baix, ens donaria 6 per 3, 18, x elevat a 5, sumem els exponents, i anem a multiplicar en creu. 3x a la 3 per x ens donaria 3x a la quarta, 3x a la 3 per 1 ens donaria 3x a la 3, i aquí 6x2 per 2x, cuidado que hi ha el menys, per tant ens donaria menys 12x a la 3, i aquest per aquest ens donaria menys 18x al quadrat. Anem a ajuntar els que tenen, diguéssim, la mateixa x, i això ens acabaria donant, el més gran seria 3x a la quarta, si ajuntem aquests dos ens donaria menys 9x a la 3, i aquest d'aquí ens quedaria igual, menys 18x al quadrat. Al de sota no podem fer res, i ens dona 18x a la 5. Aquí, si tornem a substituir la x per 0, veiem que tots els termes ens queden 0, per tant, el límit ens donaria 0 partit per 0, que torna a ser una indeterminació. La indeterminació aquesta, quan la x és 0, es soluciona traient factor comú, és a dir, el que hem de fer és eliminar les x de dalt i de baix. Aquí, en aquest cas, a dalt al numerador, el que podem fer és treure factor comú de la x més petita que hi ha, és a dir, traiem factor comú de x quadrat, i ens quedaria 3x al quadrat, és a dir, el que fem és treure x al quadrat de cada un dels termes. Aquí ens donaria menys 9x i aquí ens donaria menys 18. Segurament alguns de vosaltres teniu fet aquest exercici, potser han tret factor comú de 3x quadrat, és el mateix, és a dir, al final ens acabarà donant el mateix, o potser ho han fet buscant el mínim comú múltiple i en comptes de posar 18x a la 5 ho hem fet posant 6x a la 3, que seria l'MCM dels dos denominadors. Veurem que al final ens acaba donant exactament el mateix. Deixem el denominador igual, 18x a la 5,
I aquí el que podem fer és eliminar aquest x quadrat que està multiplicant amb aquest x5, és a dir, aquest x5 què vol dir? Que hi ha 5x a baix i n'eliminem 2 i ens en queden 3. Ens queda 18x a la 3. A partir d'aquí, el que ens ha quedat, que seria 3x al quadrat menys 9x menys 18, i partit per 18x a la 3, si tornem a fer el límit de 0 que estàvem fent al principi, substituïm per 0 totes les x i ens acaba donant menys 18 partit per 0, que això en definitiva és menys infinit. Un número partit per 0 posem que és infinit i al ser aquest negatiu ens quedarà menys infinit. I anem a veure l'últim exemple. Tenim aquí el límit quan la x val 5 d'aquesta fracció. El que fem és substituir, és a dir, ens quedarà 5 menys 3 per 5, 15, més 10, 25, i partit per 5 al quadrat, que és 25, menys 25. L'arrel de 25 ens donaria 5, per tant, a dalt 5 menys 5, 0, i a baix 25 menys 25, 0. Això torna a ser una indeterminació, però en aquest cas, a l'haver-hi l'arrel, no podem resoldre el polinomi de dalt, el de baix sí que el podríem resoldre, però el que hem de fer és multiplicar dalt i baix pel conjugat. És a dir, aquí el que faríem és, anem a posar x menys l'arrel que tenim, a baix el denominador deixem igual a l'x quadrat menys 25, i el que fem és multiplicar dalt i baix pel mateix, que és el conjugat d'això d'aquí. És a dir, entenem com a a més b per a menys b la identitat notable que ens acaba donant a quadrat menys b quadrat, doncs el que fem és multiplicar per a més b que ens falta per poder treure aquesta arrel. És a dir, multipliquem per x més i l'arrel tal com està, i a baix posem exactament el mateix. Aleshores, a baix el denominador no podem fer res d'entrada, és a dir, ho deixem igual, i a dalt el que ens dona és quadrat del primer menys quadrat del segon. El quadrat del primer seria x al quadrat i el quadrat del segon ens marxa l'arrel, i al marxar aquesta arrel representa que ens acabarà donant el que hi ha dins, és a dir, eliminem el quadrat i l'arrel i ens acabarà donant el que hi ha dins sense l'arrel. A baix col·loquem de moment x menys 25 multiplicat per x més arrel de 3x més 10, i aquí cuidado que a l'haver-hi aquest menys ens canviarà el signe de tot el que hi ha. Aquí ens donaria x al quadrat menys 3x menys 10, és a dir, aquest menys ens canvia el signe, i a baix de moment ho deixem tot igual, que seria x al quadrat menys 25 i deixem l'altre x més l'arrel tot igual. Si ara tornem a substituir pel límit que estàvem fent, aquí baix 5 al quadrat 25 menys 25, això ens dona 0, 0 per això és 0, i aquí dalt, si substituïm la x per 5, 5 al quadrat és 25, 3 per 5, 15 i 10. Per tant, 25 menys 15 menys 10 ens torna a donar 0 partit per 0. Què fem ara? Anem a resoldre aquest polinomi de dalt, és a dir, anem a resoldre el numerador, anem a fer l'equació de segon grau, que seria menys b seria 3, més menys. Si ho fem per Ruffini, ho fem per Ruffini, no passa res, però en definitiva hem de trobar les solucions. Això ens donaria b al quadrat, que és 9, menys 4 per a per c ens donaria 40, partit per 2a, que és 2. L'arrel de 49 ens donaria 7, és a dir, 3 més menys 7 partit per 2, i si fem les solucions, 3 més 7, 10,
entre 2, 5, i 3 menys 7 menys 4 entre 2 menys 2. És a dir, aquestes són les dues solucions de dalt. Què fem? Ho posem en forma de factors i posem x menys 5, recordem que canviem el signe, i x més 2. I a baix solucionem aquest d'aquí, que si ho solucionem seria l'arrel de 25, que ens dona més i menys 5. No? Per tant, posaríem x més 5 i x menys 5, canviant el signe, i això d'aquí, perquè encara hi és, que és x més l'arrel de 3x més 10. Podem eliminar un factor que ens ha quedat repetit, és a dir, l'x menys 5 amb l'x menys 5, i ara podríem tornar a substituir el límit que estàvem fent, és a dir, per 5, i veure què ens dona. A dalt, 5 més 2 ens acaba donant 7, i a baix, 5 més 5 ens dona 10, multiplicat per això d'aquí. 3 per 5, 15, més 10, 25, que l'arrel seria 5, més el 5 d'aquí, 10, és a dir, ens acaba donant 10 per 10. O sigui, el resultat seria 7 partit per 100.